Jo no som ni falangista, ni de dreta, ni d'esquerra, ni de res, però com un monument tan preciós com aquell l'hem de deixar fer. Home, jo crec que d'una vegada que ha entrat la democràcia, això no tocaria ja existir. Bueno, fa tant d'any que és, i ara quin mal fa, que jo ara que els hagi pegat pel cap, lleva això d'aquí. Han de tirar. Com és fanosa, i és una vergonya que encara hi hagi aquest monument. Yo lo mantendría en pie. No estoy a favor del franquismo, pero ya que se hizo, pues no pienso que debería de derribarse. S'ha d'advocar perquè és un signe fascista totalment. Jo el mantendria aquí on està, perquè en aquesta vida hem de construir, no hem de destruir. Tirar-lo. Porteu les pedres a un altre lloc i feu-ne el que vulgueu. Que és un signe de la dictadura i hem d'evolucionar. Jo no som franquista per res, però jo crec que és història. És història. El que s'ha de fer és contar la història.